Barcelonautes és un programa fantàstic perquè a través dels nostres reportatges anem descobrint tantes coses de Barcelona. I mira, avui som al poble espanyol. Hem vingut a un restaurant, jo no el coneixia, i em fa molta llàstima i molta ràbia. Per això som aquí, perquè realment al poble espanyol hi ha un valor molt més enllà del que és la visita turística que fa molta gent de fora de la ciutat, que aprofita que és a Barcelona per veure aquesta cosa tan estranya però tan maca que es diu poble espanyol. Però és que dintre hi ha bona restauració, hi ha bona gastronomia, sobretot d'una família, els Chies, que tenen un restaurant aquí des dels anys 60. El Pere, Pere Chies, moltíssimes Encantat. Gràcies. Tu ets la tercera generació, tercera generació d'un restaurant que està aquí, com dic, dintre del poble espanyol, però que moltes vegades ens fem a la idea que el poble espanyol, doncs, dintre que hi haurà pues, entrepans, sí, pels turistes que van allà a fer la visita, i resulta que no, que vosaltres teniu aquesta joia que és gastronomia, poc a poc. Gastronomia catalana. Exacte, no? Explica'm sí, la història de com arribeu aquí al poble espanyol. Doncs els meus avis, per part de pare, van muntar un petit local aquí i després ho van agafar els meus pares ja amb tota la il·lusió del món fins a aconseguir el que tenim ara. Però és un restaurant sí, sí, força gran. És molt gran. Va començar molt més petit, tot això que veiem allà al fons eren botigues i els meus pares amb l'esforç van anar ampliant fins ara ja. Bueno, t'haig de dir que un cop entres aquí, a aquest restaurant, a la Font de Prades, és com si entressis en una masia, o estiguéssim sí, és com un oasi, no? Entra al poble espanyol i quan creues la porta de la Font de Prades és com entrar en una masia a la muntanya, no? Un lloc diferent, algú que t'acull, que no sé, és un càlid, no? Molt, molt... I això ho aconseguiu gràcies a aquest ambient familiar de sí, restaurant bueno, tenim un tracte català molt, exacte, tota la vida. No? Sí, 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 un tracte molt proper, molt familiar, amb la cuina casolana tota la vida, de xup-xup, i producte de qualitat, que és important. Pere, t'haig de confessar una cosa. Quan he entrat al poble espanyol, primer he dit, que maco. Després he dit, sí, ostres, ens passa als de Barcelona sempre que tenim llocs com la Sagrada Família o com el poble espanyol, venim poc, sí, els visitem poc, i realment són llocs molt macos per gaudir-ho d'una altra manera diferent com ho fa un turista que ve un dia, passa per aquí corrents i se'n sí, va. Sí, sí, sí. Tenim la possibilitat, amb l'excusa de venir a menjar bé, de poder visitar el poble espanyol. Com ho feu venir perquè la gent arribi fins aquí, fins al vostre restaurant, i de pas, doncs, escolta, veus tot el patrimoni que és el poble espanyol. Nosaltres facilitem l'entrada al client, perquè per entrar al poble espanyol s'ha de pagar, llavors nosaltres fent la reserva paguem l'entrada als clients perquè així tinguin l'opció de repetir les vegades que vulguin. Llavors et donen l'oportunitat d'estar tot el dia aquí, ja sigui per dinar o per sopar, disfrutant del poble, que és un espai tancat, i si tens canalla encara molt millor perquè poden gaudir per aquí sense perills de res, i disfrutar d'un dia doncs, com el que se'n va a qualsevol centre comercial o a qualsevol poble a la muntanya que saps que els nens corren 10 metres davant de tu i no has de patir per res. Per tant, tots aquests carrerons que hi ha del poble espanyol els podem visitar un cop hem exacte, dinat o abans de o dinar. Abans de dinar. Perquè vosaltres, anem a explicar-ho bé, el que faria jo seria la reserva. Fa la reserva per telèfon, online, per reserva, o com sigui. Com que teniu el meu nom... Nosaltres deixem una llista de reserves a la porta directament i així no has de passar per la taquilla, que si normalment hi ha cua, sí, i llavors ja deixem l'entrada a pagar perquè el client tingui les facilitats per poder arribar fins aquí el més ràpid possible. O sigui, que dines la mar de bé i, a més, passes el dia, la matí o la tarda, al poble exacte, espanyol. Nosaltres hem vingut exacte, més aviat quan cau el sol. Sí. També és maquíssim venir a sopar. És, sí, exacte. Sí? Ja, no hi ha tanta gent, potser, però és la gràcia aquesta. No? És més romàntic, no? És més tranquil. Escolta, quina placeta més maca teniu ubicada és un racó, al restaurant. És un racó ideal, perquè l'altra plaça gran del poble, que és la plaça Major, és molt gran, està molt més transitada, hi ha més locals, més gent, més tot. I aquí un raconet molt tranquil, molt silenciós, amb aquesta font que tenim al mig de la plaça de Prades que va barrejant l'aigua, és increïble. És un, sí, sí, un racó, a més, el poble espanyol té aquest encant, no? Sí. Que vas cap aquí i estàs en un ambient, vas cap exacte, allà és i és com si estiguessis a Segòvia, sí, i té aquest encant. Bueno, hi ha molta gent que segurament aprofitarà venir al poble espanyol per fer-se aquelles fotografies, oi? Sí. Que és com si haguessis estat a diversos racons d'Espanya. Exacte, no? Bueno, és la gràcia al final, no? Una mica d'arquitectura tot arreu, hi ha diferents llocs que potser aquesta façana és de la sí, Jana de Castelló i la porta principal és de Tàrrega, no? Llavors, bueno, tens el barri andaluz, que és superxul, amb les seves flors del Decorat, tot blanc. Uh-huh. Bueno, és com això que dius, no? T'haig de confessar una cosa, Pere, quan ho he vist ara al vespre, que veníem cap aquí l'hora de sopar, més o menys, dic, ostres, quin privilegi poder passejar tranquil·lament sí, amb poca gent pel poble espanyol, sí, amb sí, les llums engegades, amb aquell ambient tan maco, per fer-se fotografies, per passejar, per venir en parella, tot i que vosaltres feu també menús per grups sí, i sí, rebeu sí, moltes sí, vegades sí, sí, a grups, i oi? Tant, i tant, a diari. De fet, és un client important també, no? Al final, vull dir, nosaltres treballem molt al client individual local, però, evidentment, estem al poble espanyol i no diem que no a res, llavors fem de tot. Grups de turistes, grups nacionals, bodes, de tot.
per ser sopars d'empresa, celebracions, aniversaris... O sigui, si jo, per exemple, dic, Pere, que venim 20 persones, que fem un sopar d'empresa... Doncs com avui tenim una taula de 20, igual, doncs igual. No? Igual, sí, sí, no? Sí. I els 20 tenim el tíquet, com si diguéssim... L'entrada pagada per arribar a una hora espanyol. I tirar-te en 8. És a dir, que no cal venir només específicament les hores de dinar o de sopar. No. Pots disfrutar. Pots la gràcia abans, és, que, no? És com si compressis el tíquet. Al final jo pago, amb la qual cosa és com clar. Si tinguéssim un tíquet que no el teniu, però el teniu. Podria jo, per exemple, venir a les 10 del matí, passejar pel poble espanyol i després pots ja... Pots venir a les 10, fer un vermut, fer un esmorzar, fer un taller qualsevol dels artesans que hi ha pel poble, disfrutar i després venir a dinar. Venir a dinar. Inclús perquè... acabes de dinar i pots seguir disfrutant del poble, no? Que si encara estàs aquí, tornes a sopar. Vull dir que pots estar... Temps il·limitat. És una molt bona proposta. Això ho feu per incentivar que la gent vingui fins aquí. Perquè al final no? Estem aquí dins, hi ha una entrada, com he dit abans, d'un valor que potser, si la gent, els nostres clients, per molt que els agradés, volguessin tornar tres vegades al mes, clar, tens una entrada que has de pagar. Llavors, S'ha d'agrair-vos i sobretot felicitar-vos perquè feu aquest esforç de dir ja pago jo l'entrada del meu client perquè vingui aquí i s'emporta això de regal, no? Aquest passeig. Perquè sou dels pocs, o diríem gairebé els únics, que vosaltres sou cuina catalana aquí dintre el poble espanyol. Sí, cuina catalana de tradició, amb un producte únic i que ho portem fent durant molts anys i volem seguir la mateixa línia, independent si estem aquí, al País de Gràcia o a València. Bueno, doncs digue'm quins són els vostres plats forts. És que n'hi ha molts. Treballem molt bé els arrossos els fem molt bé, el bacallà de tota la vida és un plat que nosaltres anem canviant versions, però hi ha uns que sempre es queden a la carta, i tot, tenim amanides amb tomàquets espectaculars, el pastís de bolets, que també és un plat que no hem canviat mai de la carta i sempre el treballem, és espectacular. Calçotades, quan és l'època de calçotades ve un mogollon de gent per disfrutar-les a Barcelona, que és complicat, no? Sortir a casa 5 minuts i tornar-te a calçotar com si estiguessis a Valls, doncs costa, no? I aquí ho fem. I a més, com que aquest ambient... A part és l'entorn, vull dir, estàs com si estigués... Exacte. Sí, és com si estiguéssim a la muntanya. I, de fet, el sortir i passejar pels carrers del poble espanyol també és una mena de sortida de la voràgine, no? Sí. Aquesta de Barcelona, no? Sí. Desconnectes, canvies el xip completament. Molt bé. Desconnectes de tot, disfrutes i llavors tornes a la ciutat un altre cop. Escolta, i les postres, què? Sou espectaculars. Postres casolanes, també? Molts, sí. Pastís de formatge que fa ma mare, boníssim. Crema catalana, mousse de xocolata, flam, iogurt... Moltes coses. Bueno, el Pere no volia presumir, però ja ho diré jo. El teu pare fa molts anys que està, que és un dels membres, podríem dir gairebé honorífics o veterans del Gremi de Restauració de Barcelona. Sí. De fet, va estar dues legislatures i mitja de president. Fa mig any va plegar, però sí, s'havia dedicat tota la vida i li van oferir el càrrec i, evidentment, el va agafar encantat de la vida, que és una cosa que li encanta i l'apassiona. Sé que és un d'aquests restauradors de Barcelona estimats, respectats, veterans, que en saben l'experiència, no?, dels anys. Sí, però el lluitar per ells al final fa que la gent t'apreci, no?, una mica, és la feina ben feta. Bueno, ara està jubilat, però està per aquí, eh? Està, evidentment, sí, ens ajuda molt. Us ajuda els dos fills, que sou els hereus d'aquest restaurant que, com deien, doncs va obrir als anys 60, oi? Sí, als 69. I ja vau engegar aquest motor de fer bona restauració clàssica, no? Podríem dir, ara que Barcelona està tan de moda la cuina de fusió extremòtica... Sí, nosaltres seguim encara amb el fogó poc a poc, no? El xup-xup, no? Sí, ens agrada. Recomana'm, va, un primer, un segon i unes postres. Un primer, doncs, ara que ve la tardor, un trinxat de la Cerdanya, per exemple, i de segon, un arròs de cargols, un arròs melós de cargols. I de postre? Com rematem? De postre, el pastís de formatge de ma mare. No falla. Bueno, ens dona aquesta suggerència, aquest suggeriment, però en teniu moltíssima. En tenim moltes més, sí. I us haig de dir una cosa, he estat fullejant una miqueta la carta, els preus, us haig de felicitar, eh? Perquè venir fins aquí, fins al poble espanyol, que et pagui el tiquet l'amo del restaurant i a sobre els preus siguin super assequibles, això és un mèrit vostre. Sí. I això imagino que és anys i anys de treballar amb amor. Sí, l'experiència, treballem amb un producte molt bo i el preu, a veure, és el que és. Sí. No és ni car ni és barat. És un preu just pel que menges i el que disfrutes, no? Pel servei i per tot. Doncs ja ho sabeu, Font de Prades, un lloc recomanable aquí al poble espanyol per venir a gaudir sense sortir de Barcelona d'aquest altre ambient que té aquest racó de la ciutat, on, és veritat, hi ha molts turistes, però també hi ha molta gent de Barcelona, perquè vosaltres teniu molts repetidors, a més, no? Sí, nosaltres tenim un percentatge de públic alt molt alt. Per ser on som, el públic nostre nacional és molt elevat, perquè al final fem una cuina que a la gent li agrada. Li agrada, no? Evidentment que hi ha turistes, evidentment, i que segueixin venint.
però és veritat que nosaltres durant tants anys doncs, hem treballat un públic que venen expressament perquè és el que ja. Quan venen al poble, venen aquí. Saben que si fan reserva el tiquet del poble espanyol entrada gratuïta. Està pagat, entrada gratuïta, amb la qual ja tens una excusa per venir amb nens petits, per exemple, sí, sí, que deies, no? Per jugar, per fer... Pels tallers, els artesans, vull dir, hi ha molta vida, vull dir, els nens no s'avorreixen. Recomanable, Flon de Prades, moltíssimes gràcies. Un plaer, a vosaltres per venir. Merci.